Cage ha vingut des d'Anglaterra d'intercanvi. Vaig ensenyar el casal que no sap què són les falles. Hola, Cage. Falles, good! I read that falles are in March, only 4 days. Comencem l'estiu fent demanades. També quedem per a menjar paelles. Fer festa, molta festa. Grans dinars al casal. Triar les teles. Juntar-nos mitja gandia en actes. Posar-nos guapes. I ballar-ho tot. I comencem a assajar els balls del festival. Omplim el casal perquè sí de dia. I festa per les nits als carrers. Comencem a repartir la loteria del Nadal. I aixina gaudim l'estiu. Per a ser faller es necessiten indumentaristes, perruquers i perruqueres per a estar molt guapes, artistes fallers, bombers, músics, DJ que ens fan ballar, floristes, policies que ens cuiden, matiners, pirotècnics, fotògrafs, els que s'immortalitzen el moment, els que fiquen les traques, els que fiquen ordre, saber desfilar, muntar falla, fer paelles, preparar la taula al casal, cosir disfresses, fer bricolatge per als festivals, ballar donant-ho tot. So falles are only party, party and more party. No, xiqueta, no t'enteres, escolt i veuràs. Les falles no són només festa, també són cultura. Fem obres de teatre, hores i hores d'assajar per a que tot isca bé. Concerts de música fallera, curtmetratges on ens divertim molt, llibrets amb molt contingut literari i el Foc i Flama com a llibre d'interès turístic. Oh my God, you do so many interesting things. Què diu ara, aguantem o no? Diu que fem coses molt interessants. També són tradicions. El tio de la porra, plantada de la falla, on ajudem als artistes a rematar els monuments, ofrena a la Mare de Déu i, com no, processó al patró de les falles, Sant Josep. Wow, if I lived here, I would be a fallera too. Això sí, l'entès. Clar que si visgueres així series fallera. Compte-li més i en falles encara la tenim així. Les falles són patrimoni immaterial de la humanitat. Per la UNESCO, cada any són diferents. Poden ocórrer moments històrics que mai s'havien vist. Molta devoció, eufòria i emocions tan fortes que no es poden contar. Celebracions, alegria per tots els racons, somriures i ternura, de mares a fills, durant moltes generacions. Ni el fred ni la pluja ens taparan la festa. Tots units ho celebrem. I ens senten tots, des de la platja de la Uir fins a Marxuquera, passant per tots els barris de la ciutat. Uniu la vostra veu a la meva. Per tot això, sóc fallera. I tu?